Tot el camp és un clam, i ara és l'hora. Ha costat suor i llàgrimes arribar fins aquí. Som un club amb història, tot i les derrotes sempre hem persistit. Tant se val d'on venim, si del sud o del nord. Sentim els colors, una bandera ens agermana. El vestidor és una pinya, tots units fem força. Passi el que passi, continuarem endavant. Som molts anys plens d'afanys, sense renunciar mai a l'atac. Som un referent arreu. Tocant sempre la pilota i amb joc net. S'ha demostrat que mai ningú ens podrà tòrcer. I amb el suport de l'afició, el 20 de desembre, sortim a guanyar. La història ens en deu una. Tenim un nom, el sap tothom, i tenim un projecte.